Cambra de Venus. De nou albires l'ombra de l'arbre africà al cim de la serra. Escuma de mar banya petjades breus a la blanca badia blanca. Vols arriben cercant càlides aigües estivals a la costa. Desig perenne de sal dels seus besos de nata. Enyorança de la terra als ulls que plorosos contemplen aquell temps fugaç que a la cambra ens abraçava, on només érem tu i jo, i els poemes d'absència, on només érem flaire de cossos i fluids corporals. Cambra sagrada de Venus i versos esparsos, vells records alts de l'aplec amorós i del foc. Protectors esperits habitaven la màgica serra. Absoluts pensaments m'assaltaven en temps regalat. Moltes gràcies.